Salvador Ferrer, regidor de Cultura de l'Ajuntament de la Canonja. Salvador Ferrer, estem just aquí al costat d'aquest parc de Nadal que s'està vivint aquí a la Canonja, un parc de Nadal ja amb tota la normalitat. Ara mateix veiem molt d'ambient. Com a regidoria de Cultura, com ho esteu vivint aquest Nadal? Bé, ha sigut això, el parc de Nadal de la tornada a la normalitat, després de dos anys en què el primer ho vam haver de suspendre, el 2020, i el 2021 ho vam poder fer, però amb les limitacions que suposava, no, el fet que estàvem en ple pic de la pandèmia. Enguany estem molt satisfets, la resposta de la gent ha sigut fantàstica, i ja ho veieu com està tot està a tope i la canalla amb moltes ganes de divertir-se i de passar-s'ho bé. Això és una mica l'ambient que heu copsat, és fàcilment també veure-ho, però potser algun feedback que us hagi arribat, no tan sols de la gent que hagi assistit, sinó també d'aquestes entitats que col·laboren i que participen en el parc de Nadal i que són molt importants aquí a la Canonja. Quin feedback també us han donat aquestes entitats que hi participen? Sí, aquest parc de Nadal nostre és un parc de Nadal que té un ADN molt canongí. O sigui, no ho sé com ho faran altres llocs, però aquí la implicació de les entitats i les ganes de participar d'ells és molt important, com també ho és, per exemple, amb la cabalgata de Reis. O sigui, la cabalgata que celebrem aquí a la Canonja no seria possible sense la participació de tota la gent jove del poble. I això ens passa també amb el Carnaval i amb altres activitats. Vull dir, el fet que el teixit associatiu s'impliqui amb les iniciatives que puguem prendre des de l'Ajuntament és molt important i fa que les coses funcionin bé i a la canongina que diem nosaltres amb aquesta implicació de les entitats. Ells estan, suposo, super contents de participar i de poder col·laborar i d'aquesta manera també el poble, la societat de la Canonja també és una manera que pugui conèixer aquestes entitats si en algun cas algú no les coneix. Parlant d'aquestes entitats que ajuden a fer un Nadal, a fer el parc de Nadal, també has comentat aquesta cavalcada de Reis que arribaran les majestats als Reis el pròxim 5 de gener. Aleshores estem parlant que aquí a la Canonja se pot viure, anem a dir, un Nadal de proximitat, fet pels propis canongins, no? Sí, sí, és cert. És una manera de celebrar el Nadal, que és una cosa que ens ve ja de tradició de molts anys enrere. A veure, sí que el parc de Nadal és una iniciativa que s'inicia el 2008, però bé, la cavalcada té més de 60 anys d'història i sempre s'ha fet amb la participació dels joves, de les entitats. I sí, és unes festes de Nadal de proximitat, o potser sí, sobretot aquesta cavalcada és una cavalcada de proximitat, precisament per això. Aquí els Reis no van en carrosses, aquí els Reis van a cavall, la cavalcada porta tot un seguici que l'acompanya a peu, que són tots aquests joves que participen i s'involucren i fan que la gent de la Canonja ho aprecia molt. Hi ha gent de fora que ve aquí a la Canonja a veure la cavalcada de Reis perquè és una cavalcada diferent, no és una cavalcada com la de Reus o de Tarragona, d'una gran ciutat, amb aquestes grans carrosses, però és això, és una cavalcada de proximitat. I ja per acabar, una cosa que normalment sempre fem quan arriben aquestes dates del Nadal, de Cap d'Any, un desig per aquest Nadal, un desig per aquest 2023, quin seria des de la Regidoria de Cultura? Bé, el desig és sobretot que això del Covid no torni més. I després nosaltres ara sí que de cara a aquest proper any tenim una cosa molt important. Nosaltres ara al mes de gener reobrirem de nou el Teatre de l'Orfeó Canongí, ara de titularitat municipal, i tenim muntat i pensat tot un projecte cultural per omplir aquest nou equipament amb un contingut també de qualitat a l'alçada de l'equipament. Salvador Ferrer, regidor de Cultura de l'Ajuntament de la Canonja, moltíssimes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres. Nosaltres.